Hola, Matilde, què tal estàs? Molt bona tarda, tota la tarda. I avui, en aquesta ocasió, vaig a comentar aquest article de Capdavant, un digital independentista que us recomano. Hem estat bevent de les aigües de l'Ara i de VilaWeb molt de temps, però després de descobrir la traïció dels líders, és difícil creure del tot. Bàsicament, quan sembla que només sigui RAC1, la borbònica RAC1, que emblanquina Podemos a Catalunya, sinó que sembla que també els nous col·laboradors de VilaWeb que són de l'òrbita Podemita i tal, vull dir, i al final és un mateix discurs. No? El títol d'avui és aquest. Junqueras enganya. Junqueras... Mira que jo me'l vaig arribar a creure. Jo va arribar un moment en què jo mai he votat Esquerra. Sempre he sigut més de tendència capitalista, per dir-ho així, o liberal, si t'ho vols dir. Però sí que haig de reconèixer que a l'última època, abans que l'empresonessin, molta gent que anava a votar Esquerra jo deia, bueno, m'és igual, vota Junts o vota Esquerra, però, saps, votem independentista. Perquè tal, me'l vaig creure molt, aquest tio. T'havia fet alguns discursos que a mi em van agradar molt. I bueno, ja he passat el dol, ja no em fa mal, però hòstia, ens ha enganyat a quasi tots. Junqueras enganya el poble quan barreja autodeterminació i independència en una entrevista a la revista El Temps. Un lapsus freudià sobre el referèndum també posa color a una col·lecció de tòpics i qüestions esquivades. Bueno, 68 diputats declara la independència aquesta mateixa tarda, declaracions del president d'Esquerra en una conferència al Col·legi d'Infermeres de Barcelona. El número 1943 de la revista El Temps, publicat el dilluns 6 de febrer, inclou una entrevista a Oriol Junqueras. La vam llegir amb voluntat de servei al nostre públic sense esperar gran cosa, atès que a Capdavant ja hem parlat del renunciament a la unilateralitat, no solament de Junqueras, sinó d'altres indultats del seu partit, com ara Carme Forcadell o també Dolors Bassa, que, a més, la considera estúpida. Bueno, i de Junts també, afegiria allò, perquè el Sánchez ja ho ha dit, i la CUP també, vull dir. Malgrat això, ens ha compensat llegir l'entrevista. És cert que és amarada dels dos mantres actuals d'Esquerra, que la comunitat internacional demana que siguem campions de la negociació i que per fer la independència hem de ser més per poder-la fer. Curiosa excusa aquesta d'un partit pretesament independentista que fa els seus arguments unionistes, repetits dia sí i dia també pels seus representants. I sí, està fent servir els mateixos arguments unionistes, totalment. Junqueras afirma que per a ser independents és imprescindible el reconeixement internacional. I això no és exactament així, perquè el conveni de Montevideo del 26 de desembre del 1933 exclou el reconeixement internacional de les condicions per a ser estat independent. D'això no n'ha parlat mai ningú dels processistes. Oh, no, el reconeixement internacional que fora d'Europa vagaríais por el estado sideral, no? L'espacio sideral. Però no en farem un drama. En primer lloc, perquè certament sense reconeixement internacional la vida d'un estat és farcida de dificultats. En segon lloc, perquè a Catalunya, on entre polítics i mitjans de comunicació ens han ocultat la tupinada a Escòcia, ens han fet creure que es va declarar la DUI, que Forn, Sánchez, Turull i Rull van fer una vaga de fam mentre prenien glucosa. No ens han dit la veritat del 17A, els atemptats de les Rambles, o de les circumstàncies de la mort de Muriel Casals. No estem encara per convenis de Montevideo. Junqueras esquiva moltes qüestions que considera irrellevants, l'actualització del pujolià, això no toca. També nega que el que diu ara del fet de negociar contradigui el que deia abans. Recordeu Junqueras que va declarar a l'Avui doneu-me 68 diputats i declaro la independència aquesta tarda, maig del 2013, aviat farà 10 anys, però el més gruixut són un parell de qüestions aptes solament per als paladars més refinats i que l'entrevistador, com és costum, als Països Catalans no rebat.
La primera és dir que demanem autodeterminació, amnistia i independència. Com que Junqueras i el jornalista no tenen dret a no saber, és impossible demanar autodeterminació i independència en la mateixa frase. Autodeterminació equivaldria al nostrat i sense equivalent internacional dret a decidir. I independència equival a autodeterminar-se. Encara que en el cas català es tractaria de posar fi a una ocupació que dura 3 segles. En el seny d'ésser un estat plenament sobirà, un dels resultats possibles de l'autodeterminació. De fet, el 9-N, en aquell referèndum d'independència fallit amb pregunta doble i resposta triple, els de no i els del sí-no també haurien exercit aquest dret sense votar independència. Junqueras es proposa alegrement anar de vacances amb tot inclòs i mitja pensió tota l'hora. I el Temps ho publica tranquil·lament. És que és veritat, vull dir, és com dir, bueno, demanarem el tot inclòs i la mitja pensió a la vegada. No, home, si és tot inclòs, és tot inclòs. Si és mitja pensió, és mitja pensió. És un bon paral·lelisme. La segona qüestió és una aixecada de camisa quan afirma que 3 anys abans d'acabar a la presó va comentar que era possible acabar reclòs per Espanya com a conseqüència de fer un referèndum d'independència com el que preparava. Com? Anys abans? Referèndum? No. Anys abans, llevat de la consulta del 2014, que ràpidament va orientar-se a consulta no vinculant, procés participatiu, el van batejar, ens van prometre fer la DUI 18 mesos després del 27 de setembre del 2015. Això seria a principis del 17, com a molt tardà. I el referèndum se'l van inventar el 2016 i el van convocar el 2017. És a dir, en cap cas, anys abans que l'empresonessin el 2017. O sigui, que Junqueras o bé ha mentit a l'entrevista tot dient que fa anys parlava d'un referèndum que no era previst públicament, o el que és encara molt pitjor i molt més probable. Mentre demanaven el vot per a fer la DUI, que no pensaven fer, ja tenien decidit d'inventar-se un referèndum que no pensaven aplicar. Aquest sí que va la traïció dels líders, perquè aquest, quedeu-vos amb aquesta cara, aquesta cara és la d'un traïdor criminal. Sí, és un traïdor criminal. Molt bé, doncs ja estaria per avui. Molt bé, patriota, que passis una bona tarda tota la tarda i visca Catalunya de nou viva.